Quan era petit, una professora em va demanar que fes un treball sobre una feina. I ràpidament vaig pensar en la feina del meu pare. Un dia vam anar a la cantera on treballa i em va ensenyar una voladura, el processament de mineral, i m'ho vaig passar molt bé. A mesura que em vaig anar fent gran, hi va haver el moment d'escollir quina carrera volia cursar. Me'n vaig recordar d'aquell gran dia que vaig passar i vaig començar a buscar informació sobre la carrera que va estudiar el meu pare. I em va començar a agradar molt, vaig veure que tenia moltes sortides i un cop ja dins us puc assegurar que me n'alegro molt d'haver-la escollit. Jo destacaria principalment el bon tracte professorat-alumne. Penso que hi ha molt bona relació entre els professors que imparteixen la carrera i l'alumnat. Estan disposats sempre a resoldre els dubtes, que no et quedis amb inquietuds. També al llarg de la carrera es fan moltes pràctiques, s'aprenen a utilitzar molts tipus de programes i així com durant la carrera també gaudeixes de grans oportunitats de cara al món laboral, així com quan acabes tens un ampli ventall de sortides professionals per triar. Destacaria principalment la solidaritat entre els alumnes dels diferents cursos, ja que quan vam entrar a aquesta carrera no ens ha faltat mai els apunts, els resums, exercicis d'alumnes que han anat passant per les assignatures, així com també ens hem unit a cada generació. Hi ha alguns pocs que s'uneixen a l'equip de futbol que tenim, patrocinat pel col·legi, que això enforteix molt la pinya i de tots els alumnes de l'enginyeria. Recomanaria a tothom el que li agradi la natura i la tecnologia. Penso que és una carrera que és com una barreja de totes les ciències. Combina la geografia, la geologia, la topografia, l'enginyeria civil, la minera... Combina una mica tot i també el seu gran fort, l'ús d'explosius. És una carrera molt completa. Que no tinguin por en venir a preguntar, demanar dubtes, que estem oberts a totes les seves inquietuds i que s'informin bé d'aquesta carrera. I que un cop dins d'ella es fan moltes pràctiques, és molt dinàmica, es fan moltes sortides de camp i això, que la majoria d'estudiants que estem aquí, un cop dins ens encanta i ens agrada molt l'enginyeria minera. L'escola és petita i hi ha un fantàstic tracte entre professorat i alumne. També gaudeix de grans oportunitats, convenis amb diferents empreses, sortides a l'estranger a nivell d'Erasmus, i la majoria d'estudiants que estudien aquí al centre estan ja en feina abans d'acabar la carrera. Vine a estudiar enginyeria minera!